Senyores, recuerden... Dorsales 518. El Joan. Bon aplaudiment també per el dorsal 542, el Xavi Sánchez Camacho. Tírame una sonrisa, amigo, que me gusta verte reír. Muy bien, Carlos. Molt bé, Carles. Ahí tenim un home simpàtic. Atenció que arriba el segon. Edu Hernández. Ahí tenim el subcampió de Catalunya, Edu Hernández. També un altre corredor. El dorsal número 7, el Víctor de l'Àguila. Molt bé, escolta, enhorabona per aquest subcampionat, ets un crac, ja no solament com esportista, sinó també com persona. M'agrada molt, encantat, i espero que ens veiem. De la ruta, Grans de les Muntanyes, sí senyor, ahí està, tot un campió, es dona la mà, segurament. Grandes corredores en volantes hasta la meta, com és el cas del Miqui. El Miqui, que també ja el tenim aquí, el Miqui que ha entrat. I un altre corredor, atenció, dorsal número 42 de l'Iron Will. Quan arriba també la Maite. Molt bé, Núria. Dorsal 13, Arnau. Estima la gent. Ignacio, que ya fue a la peluquería, le peinamos por detrás, por delante. Al dorsal número 11, el Roger Comellas de Berga. I també Enrico, dorsal 566. L'home de Berga. Ahí està el Llorenç, dorsal 32. Arriba també el 561. I arriba l'Andreu. Molt bé, Andreu. Para el Rubén, vinga, el Rubén. Ahí està, Aniol. I un altre. Ahí està el Martí. I aquest home, la samarreta del Barça, l'Agustí. Molt bé, Marc. Vinga. Primer Open, molt bé, el Marc. Per Carles, dorsal 513. Molt bé, Carles. I dorsal 569,